L'Hora L, Màxim Castillo. Escoltem els immigrants. Ahir el nostre company Ramon Iglesias i tu mateix, Jordi. Estàvem junts. Estàveu junts i presents en aquesta manifestació espontània de vora 200... President Montilla, bon dia tingui. Bon dia. Es tenen ganes de que es desencalli aviat i puguem tenir un museu Thyssen també aquí a comarques de Girona? Evidentment, jo crec que a més s'està treballant perquè això sigui possible. I demanes el menú diari. Espera, jo si et dic dijous, tu què em contestes? Dijous? Paella, no? Tota la vida? Sí. 12 i 36. L'Hora L, Màxim Castillo. Alcalde de Figueres, Santi Vila, bon dia. Molt bon dia. Avui has esmorzat amb els diaris? Cada dia esmorzo amb els diaris i amb els blogs i aquestes coses. Hora L, Girona, @cadenaser.com.